Molt bona tarda, molt bona nit, senyores i senyors. Els aplaudiments d'avui, els primers, han sigut per a Janire Carles, de la gimnàstica rítmica d'Amposta, que ens acompanyaran com a club durant el dia d'avui, per tal de demostrar, encara que sigui d'una forma molt... una pinzellada, la capacitat de la gent jove i el molt que ens poden demostrar del que són capaços de fer. Il·lustríssim senyor Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, senyor delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, senyor representant territorial de l'Esport, senyora delegada territorial de la Presidència, autoritats, alcaldes, regidors, esportistes, senyores i senyors, benvinguts a Amposta. En la gala dels esports de les Terres de l'Ebre, per fi sense mascareta. Ara fa un any ens trobàvem celebrant una gala com la d'avui, amb mascareta, protegint-nos de la Covid i cridant allò de que l'esport era sa i era imprescindible i que era necessari portar-ho a terme. Tots els que estan aquí representen, sobretot avui, a entitats, clubs, que han demostrat que a través de la Covid vau ser capaços de mantenir l'activitat esportiva i, per tant, avui és un dia d'agraïments i serà el moment d'escoltar les autoritats, però sobretot avui el moment de rebre moltes distincions. Tenim grans esportistes a la sala. Ho comprovaran, perquè molts han anat ocupant els seients a mesura que anaven arribant, però us hi asseguro que jo crec que és la vegada, i portem unes quantes gales de l'esport de les Terres de l'Ebre, que han esportistes de més nivell en un acte com el que organitza la representació territorial de l'esport. Però comencem com cal començar un acte sempre, i és demanant-li a l'alcalde, en aquest cas l'alcalde d'Amposta, el senyor Adam Tomàs, que ens pugui dirigir les primeres paraules. Bé, moltes gràcies a tots i totes. Com comentava Ximo, a mi el que me pertoca és donar-vos la benvinguda a Amposta, a tots i a totes. Permeteu-me sumar-me a les salutacions que ha fet, especialment al delegat del Govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, al coordinador territorial d'Esports, als directors i directores territorials, presidents i presidentes dels Consells Comarcals, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i, evidentment, tots aquells que formeu part de l'estructura de l'esport al nostre territori, tant ja sigui esportistes individuals o membres de juntes, presidents i presidentes d'entitats, i sobretot també familiars, que avui vos heu acostat a aquesta, si m'ho permeteu, primera gala territorialitzada, no?, de l'esport a les Terres de l'Ebre, en la qual ho vull agrair especialment, no pel fet de que es faci a Amposta, sinó pel fet de que es farà a diferents llocs de les Terres de l'Ebre i anirà movent-se, perquè crec que és important també per a fer territori que féssim coses així i que anéssim traslladant aquests espais del govern de la Generalitat, sobretot, i dels diferents governs, perquè tots ens sentiguéssim també part del territori o més, encara més part del territori. M'adelanto a felicitar a tots aquells i aquelles que avui rebreu algun tipus de menció, ja sigui per resultats, ja sigui per valors, ja sigui per qualsevol altra disciplina. Moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies per la tasca que feu, per a primera, aquells que vos dediqueu a fomentar la pràctica de l'esport per fer-ho, i segona, a tots aquells que practiqueu l'esport d'una manera o d'una altra per portar el nom de les Terres de l'Ebre i el nom de les vostres ciutats, dels vostres municipis de les Terres de l'Ebre arreu, practicant l'esport, però també per el que representa la pràctica de l'esport en si. Avui rebreu, o avui el que es premia bàsicament, a part d'alguna de les categories, és èxit, però la pròpia pràctica de l'esport, independentment del resultat, ja ho és un èxit social. Segurament hi ha molts d'estudis, i tots els coneixereu millor que jo, que esteu vinculats a l'esport, de quines són les bonances de la pràctica de l'esport i del que pot representar tant per al benestar de la societat, abans ho comentava Ximo en el tema de lo que han passat del Covid, però evidentment també de lo que pot acabar representant per l'optimització de recursos en un futur, sobretot en l'àmbit de la salut. Per tant, és d'agrair que ho féssiu. La pràctica de l'esport al final se fonamenta sobre una sèrie d'aliances, si m'ho permeteu. La principal, és evident, és aquell que practica l'esport o aquella que practica l'esport,
perquè si no, evidentment, no existiria. Però després estan les famílies, aquelles que d'alguna manera ajuden i acompanyen a la carrera, ja sigui amateur, professional, del xiquet o de la xiqueta en l'esport, i sovint compaginant-ho i fent que també s'esforci en no abandonar la carrera professional o la carrera, en aquest cas, de formació, se fonamenta també en els clubs i les entitats que dediqueu molt de temps, aquells que entreneu, però també aquells que formeu part de les juntes dels diferents esports. I si m'ho permeteu, hi ha una part que també és molt important i jo com a alcalde avui vull ficar-ho en valor perquè crec que moltes vegades no es fica i és la part també que fan moltes vegades, segurament jo crec que sempre, les ciutats, els pobles i els municipis, en aquest cas de les Terres de l'Ebre, per a possibilitar que des de la seva capacitat els xiquets i xiquetes del seu poble puguen practicar esport. No hi ha municipi que no tingui una instal·lació esportiva, per petita que sigui, en la sensibilitat que això demostra per part del municipi envers els xiquets i les xiquetes i a la pràctica de l'esport. I jo crec que això demanda un esforç molt gran moltes vegades per part dels municipis i dels ens locals. I jo crec que avui tocava ficar-ho en valor, perquè al final és la manera de que tota aquesta cadena en la pràctica de l'esport acabi tenint un sentit i acabi fent possible que avui estiguéssim aquí tots i totes felicitant-vos perquè molts rebreu un reconeixement pels bons resultats que heu obtingut. Però en algun moment vau començar la vostra carrera esportiva i segur que vos recordareu de que alguns la vau començar en aquest tipus d'instal·lacions que jo vos he dit, en instal·lacions municipals. Per part meva res més, moltíssimes gràcies i moltes felicitats a tots. És el moment d'escoltar les paraules del senyor representant territorial de l'esport de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, el senyor Joan Barberà. Bé, molt bona tarda, molt bona nit a tothom. Alcalde, delegat del govern, diputat provincial, presidents dels consells comarcals, companys de govern, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, altres autoritats, esportistes i família de l'esport ebrenc en general, benvinguts i moltes gràcies per estar avui aquí a Amposta en aquesta gala de l'esport de les Terres de l'Ebre de l'edició 2022. Un acte que vol reconèixer la bona feina de tot el teixit esportiu ebrenc del nostre territori i els seus esportistes. Una feina clau perquè l'esport ebrenc mantingui la fortalesa que avui dia té. Un ric teixit esportiu que al llarg de la història ens ha consolidat com un territori, com un país esportiu de referència arreu del món. I el secret d'este potencial, ho dia ara mateix l'alcalde, no? És tota la diversitat i tota la riquesa esportiva i territorial que cada poble i cada comarca aporta en la seva dosi de talent humà, de capacitat de treball i d'èxits. Al llarg de la història ens ha consolidat com un territori referent, com deia abans. Avui donarem 54 guardons en agraïment al vostre treball, al vostre sacrifici i al talent. I a la protecció també, a la projecció, perdó, de l'Ebre, que tots feu arreu del món, no? del nostre territori i del país en general. Esportistes que brilleu a nivell nacional i a nivell internacional i d'altres que pugeu en força des de la base. 20 esportistes, 3 equips, 2 tècnics, 3 forjadors, 22 clubs i un institut, d'entre els quals tenim 6 representants dels campionats del món, 2 ors, 17 representants a les primeres lligues i categories esportives del país i molts esportistes de gran nivell i valor al nostre territori. Tots estos sou els que avui rebreu el vostre reconeixement ben merescut. Una bona mostra de l'ADN esportiu que ens caracteritza i que quedarà palès en les històries de vida i esforç de les persones que en uns minuts coneixerem. I que des de la representació territorial de l'esport a les Terres de l'Ebre fa anys que valorem. Centenars de dones i homes que han fet evolucionar l'esport ebrenc i que han demostrat la força transformadora de l'esport i de l'activitat física, com una eina cabdal que teixeix territori i que cohesiona la societat. Una de les prioritats del govern és construir una nova Catalunya esportiva, on l'esport i l'activitat física siguin una veritable eina de transformació social i un pilar de país. Uns objectius que són inassolibles sense l'esport i l'activitat física,
Com deia l'alcalde, un sector molt transversal, interdisciplinar, vinculat a la salut, a la cultura, a l'educació, a la cohesió social i a la igualtat d'oportunitats. Aquesta és una feina que hem de fer entre tots, el sector públic, el sector privat, administracions, les més grans i les més petites, entitats i persones. L'esport que es viu als diferents municipis de les Terres de l'Ebre és bàsic. El primer contacte en aquest àmbit per a molts joves. I aquesta proximitat és la que permet cohesionar un model territorial arrelat des de fa molts anys i molt elogiat, com són, que són els clubs i que molts d'ells avui esteu aquí representats. Des de la representació territorial, volem i estarem al vostre costat, apropant recursos, impulsant projectes. En aquest sentit, avui un 30% dels guardonats seran rebuts per dones. Pensem que són pocs i volem que en siguin més. L'aposta de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física és treballar per obtenir més visibilitat, més equitat, més participació i comunicació a l'esport practicat i dirigit per dones. Ens calen referents en totes les vessants de l'esport femení, jugadores, àrbitres, tècniques, gerents, etc. Hem d'avançar, però i ens queda molta feina per fer. Volem igualtat d'oportunitats. Per això, aquesta volem que sigui la legislatura de l'esport femení. I en aquest sentit, és un orgull i un veritable plaer veure com les entitats, les institucions i el col·lectiu d'esportistes de les nostres comarques contribuïu diàriament i anem endavant també en aquest repte i en aquest propòsit per fer de l'esport un projecte de país, acostant-lo a tota la ciutadania. Perquè volem viure una societat més saludable a partir dels valors que ens aporta aquest sector. Així doncs, i per acabar, només em queda dir-vos a tota la família de l'esport ebrenc que us agraeixo de tot cor el vostre compromís amb l'esport, amb el progrés de l'esport al territori i del territori en general. Moltes gràcies. Demanem la presència de l'alcalde d'Amposta, senyor Adam Tomàs, de la directora territorial de la presidència, la senyora Pilar Cavallí, també del delegat del govern, el senyor Albert Salvador, perquè anem a començar el que han vingut a fer avui aquí, que és premiar els nostres esportistes. Començarem per les entitats que celebren aniversaris. Ja aniré cridant la entitat i també demanaré, espero que estigui tot una mica quadrat, al representant dels ajuntaments que també ens acompanyen per a que puguen estar aquí dalt. És el cas que ve ara. Comencem pels de 25 anys. Demanaria la presència del senyor Robert Bertomeu, que és el regidor d'Esports Santé del Tebre, perquè anem a donar el premi per els seus 25 anys a l'Associació de Pesca Esportiva Lofangà. Lliura el premi la senyora Pilar Cavallé. Aquí arriben los de la pesca. Ens posem per a la foto. Crec que tenim... Anem agafant el model de què anem a fer avui, eh? Vull dir que així anem tots més rapidets. Molt bé, gràcies. Gràcies també, senyor Bertomeu. Demanaríem la presència de l'alcalde d'Ascó, el senyor Miquel Àngel Ribes, perquè anem a donar el guardó a dues entitats de la seva població que complissin 25 anys. El Club de Tir al Pla de l'Ovella, d'Ascó. Vaig a tornar a repetir el títol del club, el nom. Club de Tir al Plat, Pla de l'Ovella, d'Ascó. Ho dic perquè... per no equivocar-me. Moltes gràcies. És el moment de donar altre premi a Ascó. Al seu alcalde li demanem que es mantingui aquí. El Club Atletisme Ascó Ribera d'Ebre. Tenim aquí.
Algú pot pensar que això de complir anys és la cosa més fàcil del món, però una entitat de pesca o d'atletisme que porti 25 anys, i per què no dir-ho, a la comarca de la Ribera, té que ser un esforç increïble de moltíssima gent que al llarg dels anys ha passat per l'entitat. Moltíssimes gràcies. Aplausos. 25 anys per al Club Gimnàstica Rítmica d'Amposta. Quan estem habituats a tractar el món de l'esport, sobretot a partir dels esports majoritaris, veure com hi ha clubs de rítmica, de tir, de pesca, d'atletisme, que complissin 25 anys, es fa un goig especial. Moltes gràcies. Demanem la presència de la senyora Maria Rodríguez, primera tenent d'alcalde de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, perquè volem que ens acompanyi per lliurar el premi dels 25 anys al Club Esportiu Psicos Gym de Móra d'Ebre. No han pogut venir, el recollís l'alcalde, el tenim aquí l'alcalde, endavant. Després recuperarem la fotografia de grup dels 25 anys, que ha sigut una cosa meua, que m'he saltat. Anem als 50. 50 anys. Demanem la presència de la primera tenent d'alcalde de Móra d'Ebre, Maria Rodríguez. Perdona, t'hagués hagut de dir-te que et mantinguessis dalt de l'escenari perquè tenim un premi per a la Societat de Caçadors, la Caçadora de l'Ebre. Tenim algun representant? Sí. Ja aviso que les escales són una mica... Bé, anem amb cuidado. I si algú no s'enfia massa, tenim una rampa magnífica per aquí, per l'esquerra, que l'alcalde ja m'ho estava apuntant. Aquells que confien en les seues possibilitats, aquí estan les escales, sinó la rampa per la seva dreta, la meva esquerra. Moltíssimes gràcies. Demanem la presència de la senyora Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona. Avui té alguns ulldeconencs premiats perquè volem que participi del lliurament als 50 anys del Motoclub Ulldecona. Jo a l'alcaldessa després m'agradaria preguntar-li si s'ha parat a pensar alguna vegada que una població de més de 6.000 habitants ens té acostumats a tindre... No sé si hi ha una població de més de 6.000, sobre 6.000 habitants que tingui dos jugadors professionals de futbol, que estan aquí, després pujaran a primera divisió, que tinguéssim un campió com és l'Adam Raga, que per raons mèdiques avui no ens podrà acompanyar, i tenir tantes entitats. Jo crec que és per a fer-s'ho mirar en positiu, senyora alcaldessa. Gràcies. Molt bé. Demanem la presència de l'alcalde de Caseres, el senyor Joan Manel Palau. Si veuen ja, baixant per aquí ja és molt més còmode. Per on vulguin. I representants de la Societat de Caçadors Algars de Caseres, pels seus 50 anys. Ens queden 6 de 50 anys, que són totes Societat de Caçadors, és curiós. Moltes gràcies. Reconeixement pels 50 anys a la Societat de Caçadors Massaluquense, naturalment de la Pobla de Massaluca.
El fotògraf està al mig per no molestar, però està, eh? Moltes gràcies. Demanaria la presència de l'alcaldessa de Garcia, la senyora Blanca López, perquè anem a donar el premi pels 50 anys a una entitat de la seva població, la Societat de Caçadors Sant Anton de Garcia. Aquí tenim l'alcaldessa. Jo al fotògraf li diria que si vols sentar a la primera cadira estaràs de categoria, no vindrà ningú. No, no, senta, per favor, senta't. Senta't, sí, sí, t'ho demano. Estaràs molt més còmode. Sí, sí, a partir d'ara. Ja està, gràcies. Sí, sí. El senyor Jordi Borràs, en regió d'Esports de Benifallet, ens acompanyarà per lliurar el premi dels 50 anys a la Societat de Caçadors Pivert de Benifallet. Demanaria la presència de la senyora Lourdes Adell, regidora d'Esport de Masdenverge, perquè anem a donar un premi pels 50 anys de la Societat de Caçadors Sant Isidre de Masdenverge. Molt bé, gràcies. Demanem la presència de la senyora Eva Amposta, que és l'alcaldessa de Pinell de Brai, perquè serà ella la que recollirà el premi pels 50 anys de la Societat de Caçadors La Pinellense. Molt bé, gràcies. Demanem la presència del senyor Jordi Gaseni, alcalde de l'Ametlla de Mar, perquè allí també tenen una entitat que complís 50 anys i que es dediquen a la caça. El nom és fàcil, eh? Societat de Caçadors La Cala. I per raons de gent d'última hora no ha pogut venir a recollir el premi pel seu 50è aniversari del Club de Futbol Ampolla, naturalment li farem arribar. Gràcies. Una entitat que complís 75 anys. L'alcaldessa de Pinell de Brai, la senyora Van Posta, si ens vol acompanyar, i és el club de futbol del seu poble. Club de Futbol Pinell, 75 anys. O jo m'equivoco, són dels pocs camps de terra que queden. No m'ha sentit el president del Pinell, sinó m'hagués aplaudit. Demanant. Per això té un mèrit especial, 75 anys, fent que el Pinell, els xiquets i xiquets, i també xiquetes ara, practiquen... Vale. Se reconfirma que l'escala té un problema. Per tant, tots pugem pel costadet, que anirem més còmodes, tot serà més ràpid, no caurà ningú, si Déu vol. 100 anys. Són paraules majors, eh? 100 anys per al Club Esportiu Benissanet.
Naturalment, parlar de 100 anys és parlar de moltes dècades. Fer-ho en pobles petits, jo ho deia abans, jo crec que té un mèrit encara molt més gran que quan solem veure... També tenim camp de terra, nosaltres. També tenen camp de terra. També tenim que dir una cosa, eh? I és veritat, tenen que reivindicar un camp de gespa artificial com la gran majoria de camps, però les Terres de l'Ebre va ser segurament els primers territoris on la gespa artificial va arribar més pront que a cap lloc. I ara jo diria que estarem estar en 2-3 camps encara pendents d'això, però aquí està el delegat del govern que acaba de dir en lo cap que sí, això vol dir que després toca la conversa. I quan parlem de camps, també parlem d'instal·lacions esportives. Amposta és un exemple on estem avui d'un lema que ells el senten molt seu i és molt real, que és ciutat de l'esport, perquè naturalment han aconseguit molts de complexos esportius que permeten moltes activitats alhora i això permet que l'esport pugui anar creixent. 100 anys, demanem a l'alcalde de Gandesa, el senyor Carles Luz, que ens acompanyi, perquè... Aquí sí que tenim un camp que té gespa artificial i crec que l'hem renovat ja per segona vegada. És el Club de Futbol Gandesa, que té 100 anys. Després toca un de terra, eh? Els 100 anys del Gandesa, que va ser capaç de reinventar-se arran d'una situació esportiva peculiar, com va ser el perdre la categoria, per una qüestió que explicar-la aquí seria ara especialment llarg, però s'han reinventat i continuen endavant. 100 anys per a un club de la Terra Alta, també. Demanem la presència del senyor Jordi Martín, alcalde d'Horta de Sant Joan, perquè anem a donar el premi dels 100 anys al Club Deportiu Horta de Sant Joan, que també me diran que tenen el camp de terra. Potser han pujat els tres únics que tenen camp de terra a les Terres de l'Ebre, eh? I després dels aniversaris anem amb els Premis d'Educació, Valors de l'Esport. Un apartat que vol posar de relleu accions, tasques benèfiques de joc net o la feina pròpia dels esportistes, equips, familiars, escoles, instituts, entitats esportives escolars, universitats o grups de persones que durant el curs escolar o la temporada han destacat pel seu treball envers l'educació esportiva i de base pel seu valor ètic o moral. També en el marc positiu dels valors de l'esport, que abans l'alcalde feia referència, que són imprescindibles, ja sigui en l'àmbit competitiu, oficial o en el de lleure. Diem al principi, crec que també el representant de territori l'ha dit, que hi ha hagut una especial aportació de candidatures als premis d'enguany. Per als Premis d'Educació i Valors, concretament, han hagut 13 i s'han donat 3 premis. El primer serà per a Ferran Navarro Estorac, del Club Esportiu Slalom i Bocatxia de les Terres de l'Ebre. Una persona que, a través d'una entitat pionera en la promoció d'esports adaptats per a persones amb paràlisi cerebral o discapacitat física severa a les Terres de l'Ebre, ha aconseguit, a través del seu club, ser primer al Campionat de Catalunya Juvenil de Bòquia 2022.
Ferran, ens posem per a la foto i un trofeu més per a la seva estanteria, que en té molts, eh? El Ferran en té molts de premis. Ell és de Camarles. És de Camarles. Moment per a un deltebrenc. Senyor Roger Bertomeu, ha pujat abans, li demanem que torni a pujar, regidor d'Esports de Deltebre, perquè anem a donar un premi a una entitat que ha sigut capaç de crear una escola de futbol femení integrat per xiquetes procedents d'altres països amb risc d'exclusió social, un projecte totalment gratuït que ha fomentat i continua fomentat la integració a través de l'esport. Premi Educació i Valors de l'Esport a la Unió Esportiva Jesús i Maria FEM. Us demanaria que no marxéssiu, fiqueu-vos aquí, patros, no marxéssiu, perquè farem una foto conjunta ara. Farem pujar també a Ferran una altra vegada, però tenim un tercer premi de valors de l'esport, perquè han consolidat un projecte de jornades formatives de PASA, esdeveniment que inclou totes les persones amb discapacitat intel·lectual. Un projecte que es va iniciar l'any 2005 amb 5 modalitats esportives, arribant actualment, en l'actualitat, en l'última edició, passar de 5 modalitats a 17, i no és fàcil. El Premi Educació i Valors de l'Esport per al Club Esportiu L'Àngel a PASA d'Amposta. Ferran, tens que tornar a pujar, eh? Pugem en Ferran i ens posem tots a la fotografia, per favor. Tots els guardonats amb el Premi d'Educació i Valors de l'Esport. Posem-ho tot. I si te pones detrás de Joan, imagina. Anem amb les mencions especials. En aquest subapartat reconeixerem, per una part, les esportistes, els esportistes majors d'edat o entitats esportives ebrenques que hagin aconseguit durant l'any en curs, el 2022, pòdiums als campionats del món, campionats d'Europa o per la participació en els Jocs Olímpics o Jocs Paralímpics. El primer no el tenim aquí. La senyora Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona, si ens vol acompanyar, perquè ha delegat en vostè que pugui recollir el premi. Sabem que és una persona molt ocupada, ell, vostè també, eh? Però ell hi viatja molt pel món, que és Adam Raga, perquè ha aconseguit enguany ser segon al campionat del món de trial, tercer al campionat d'X-trial, tercer al campionat del món de trial i primer al trial de les nacions. Adam Raga fa pocs dies ha estat intervingut quirúrgicament, està en procés de recuperació i ens ha comentat avui que li hagués fet molt de goig venir, però els metges no li han recomanat encara aixecar-se del llit. Núria. Menció especial per al senyor David Picot Martí, d'Amposta. Medalla d'or, natació, el 25 metres crol, als especials olímpics. Medalla d'argent
també els especials en la modalitat de 50. Demanaríem al senyor Ximo Martorell, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Tortosa, que ens pugui acompanyar, perquè anem a donar el premi a una persona que ha estat medalla d'or per equips a la mitja marató màster, medalla argent a la mitja marató màster i medalla bronze als 10 quilòmetres del campionat del món màster. No està, no ha pogut venir per una raó professional. Parlem de Ferran de Torres Burgos, recull el premi el seu amic i company Lluís Puentes. I el quart premi, quarta menció especial, no pot estar present, ha delegat que recollirà en el seu nom el premi Begoña Jornet, la presidenta del Club Patí l'Aldea, un club que està molt mal acostumats perquè sempre ho estan guanyant tot i a vegades ser segon a un campionat del món o segon a un campionat d'Europa, creiem que no ser primer no té mèrit i de veritat que és molt important. És el premi per Andrea Sílvia Pascual, medalla d'argent al Gors Games. Recull Begoña Jornet. Fem una foto tots junts, per favor. Tots els de les mencions especials. Anem amb la subsecció de premis, mencions especials, un subapartat que valora altres resultats no catalogats com a mundials, europeus o Jocs Olímpics o Paralímpics i que tinguin un alt reconeixement internacional. E igualment fets, iniciatives, expedicions, fites o reptes que no queden directament reflexats en una classificació ni en una web d'una federació, però que en canvi en un dia com el d'avui la representació territorial de l'esport de la Generalitat a les Terres de l'Ebre ha volgut que estiguen presents. El primer premi demanaríem a l'alcalde de Roquetes, el senyor Ivan García, si ens vol acompanyar. Ja l'adverteixo que té 3 premis seguits, aquest és el primer. Per a Roquetes, el primer és per a un ultrafondista que va fer un repte solidari, el Finisterre Roquetes, 1.500 quilòmetres en 15 dies, combinant bicicleta i córrer. Més de 3.000 euros per al projecte EMMA, un repte solidari que ha sumat a altres iniciatives. És un plaer poder saludar i donar un premi a Albert Giné Cid, l'ultrafondista de Roquetes. També menció per a un altre ultrafondista, va fer finisher a la Mountain Length Trail, 272 quilòmetres i 10.000, una de les curses més exigents d'Europa. Ell és Joan Ventura Castells, també de Roquetes. I anem amb el tercer premiat de Roquetes, senyor alcalde. És un clàssic, ja sap de qui parlo. Perquè ells estan competint a la Superliga 2 de voleibol i continuen fent molt bé les coses i també ens estan mal acostumant perquè estan obtenint sempre molt bons resultats a nivell estatal. Menció especial per al Club Vòlei Roquetes.
Menció de ciclisme per a un ampostí. Josep Betalú, Constantino, ha completat dos gegants de pedra de manera continuada, una de les proves de resistència de mountain bike més dures d'Espanya. 27 hores i 19 minuts. Diuen que és una molt bona marca. El tenim aquí, Josep Betalú? Sí, no? També és un dels que acostuma a sortir molt als mitjans de comunicació perquè el que fa té una transcendència molt especial i perquè, com molts esportistes, és tot un exemple per als més petits. Continuem en ciclisme, demaníem al regidor d'Esport de Xerta, el senyor Samuel Campanero, si ens pot acompanyar. El tenim? Si no, farem el lliurament del premi al que toca, que és a una persona que ha estat segon classificat a l'Skoda Titan Desert, una de les proves importants del ciclisme a nivell internacional. Premi per a Pau Marçà B2, de Xerta. Si no el tenim, és que en els xertolins avui hem tingut un problema. Farem arribar el premi. Un altre nominat, en aquest cas, per a rebre una menció especial, demanaríem al senyor Francesc Moliner, alcalde de Móra la Nova, si ens vol acompanyar, perquè en aquest cas anem a donar un premi a Cristina Vallespí Sunyer i Òscar Soler Puertolàs pels seus èxits en natació d'aigües obertes. Cristina, la primera volta a l'illa de Tambo i moltes competicions, l'Òscar igual. Estem parlant d'un circuit d'aigües obertes que deu tenir la seva dificultat, jo de veritat que és que no puc arribar a entendre el que poden arribar a fer, però aquí els tenim. Enhorabona. Senyor Robert Bertomeu, regidor d'Esports del Tebre, si ens vol acompanyar, potser alguns no ho saben, bueno, aquí estem la gent de l'esport, segurament sí, però a Deltebre el que tenen és un autèntic crac en el món de l'automobilisme. Ell és el cap d'enginyers de l'equip de Carlos Sainz, del Rally París-Dakar. Recordem que va ser primer l'edició de 2020 i va guanyar l'edició de 2022 per primera vegada en un cotxe híbrid, història del Rally París-Dakar. Qui està al darrere del senyor Carlos Sainz és el deltebrenc Joan Sebastià Navarro. Jo abans parlava de que teníem uns cracs especials i aprofitarem ells que tenen una mica més d'experiència per a que ens puguin dir alguna cosa. Per tant, demanaria als companys de microfonia, si poden donar-me veu al micròfon. Anem a veure una cosa. Això d'anar amb Carlos Sainz és tot molt bonic, és un gran pilot, però al darrere, quanta gent treballa darrere de Carlos Sainz? Quanta gent està al teu equip a nivell tècnic? Pues som uns 80 persones. De fet, ara d'aquí 12 dies marxem al Rally a Saudí i és el segon any que fem en Audi i som un equip de 80 persones que, de l'equip tècnic que treballem tots per al cotxe de Sainz. Algú no s'atrevís a preguntar-te, jo sí que ho faré, contamos algun secret de Carlos Sainz. A part, no digues que és del Madrid, perquè ja ho sabem, m'entens? Pues, no... És una broma, contamos quina sensació té una persona com tu poder treballar al costat d'una gran figura mundial del món de l'automobilisme. Pues jo suposo que és l'exigència que té ell. No? De fet, ha guanyat dos campionats del món de ral·lis, ha guanyat dos Dakars, ara estem luchant per al tercer i realment en 60 anys que acaba de complir, competint contra gent de 30 anys
que significa també que l'edat és només un número, no? Però sobretot d'exigència i la manera de preparar-se i de treballar i no cansar-se mai. De fet, m'ha trucat fa un rato perquè ja pensa coses per a d'aquí 10 dies, saps? I dir, hem de revisar això, hem de revisar l'altre. No, és incansable, està la paraula. Ho tenen clar, el cap d'enginyers de Carlos Sainz, de Deltebre. Premi per a Laia Ballester Soria. Soria. Laia Ballester. Recull el premi el seu germà, ja no ha pogut venir. Està el seu germà, no? El seu segon cognom comença en S, continua en C i continua en I. S-C-I-O-R-A. Accepto alguna suggerència per dir-ho bé. Però aquí el tenim, és el germà de Laia Ballester, tota una figura del món del futbol. Demanem a Carles Luz, si ens vol acompanyar, alcalde de Gandesa. Premi per a Rafael Navarro Serres, del Gandesa. Recull el premi el senyor Marc Fornós, president del Gandesa, que és el seu cosí, no? Demanaríem a l'alcaldessa de Tivissa, Montserrat Perelló, si ens vol acompanyar, perquè el premi que anem a donar ara és per a una persona que ha destacat molt en el terreny del futbol sala. Abans, bé, ho diré després, és jugador de la primera plantilla del Servigrup de Peníscola, màxima competició a nivell nacional. És el premi per a Carles Saladie Borràs. Abans de Laia Ballester, m'ha faltat dir que és jugadora de la primera plantilla de l'Sporting de Huelva i de Rafael Navarro Serres, que és entrenador assistent del Barça femení, la temporada 19-20, i per tant un dels campions de la Lliga Iberdrola i Supercopa, subcampió de la Champions League, la temporada 21-22. És el Gandesa que abans ha rebut el premi. Ell és Carles Saladie. Demanem al senyor Ximo Martorell, si es vol acompanyar, regidor d'Esport de Tortosa, perquè el premi ara és de bàsquet. Recollirà la mare de Jaume Sorolla Menasang. Ell és jugador del Girona. No, ja veig que no, la cosina. La cosina, ja te veig. La cosina. El seu tiet, Jaume, està jugant amb el Girona, a les ordres d'Aito García Reneses, i bé, ens té tots encantats veient-lo jugar de tant en tant. Per tant, des d'aquí, el salut des de part de la gran família de l'Esport Iberenc. Senyor Joan Roig, alcalde d'Alcanar, si ens vol acompanyar, perquè tenim premi per a el ciclista del Caja Rural Seguros RGA, està a l'UCI ProTeam, és Eduard Prades Reverter d'Alcanar. El tenim, Eduard? No. Recull el premi el seu pare, potser? Sí. Molt bé. Ja ens havien advertit, per qüestió de calendari, està entrenant fora d'Espanya, precisament. No, l'alcalde, si vol continuar, pot baixar vostè, si vol, gràcies. I si el vol acompanyar el regidor d'Esports, el Pau García, està Pau García, el regidor d'Esports? Ha pogut venir? No ha pogut venir?
Jordi Esforç, Jordi Borrell. Tenim aquí? El tenim? No ha vingut. Perfecte. Tenim premi, seguim al Canà, perquè el premi és per a Benjamín Prade Reverter del Contralpac. Crec que recull el premi el delegat a Jaume Espuix o Néstor Bioscar, que és el mànager de l'equip. Un dels dos, no? Ell. Demanaríem a l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura. Ah, mentrestant, vaig pujant, senyora Ventura. I l'equip del Contralpac també té premi, eh? També té premi l'equip del Contralpac. Néstor, te veig des d'aquí, a la sombra te veig. Néstor Biosca, que no se retirarà mai. Néstor Biosca és de la Sénia, eh? Encara que sigui molt amic de l'alcalde d'Alcanar, Néstor és de la Sénia. Ho dic perquè m'ho recorda sempre. Abans parlava d'això d'Ulldecona, dels 6.200 i pico d'habitants que tenen. I els esportistes que han aconseguit col·locar a l'elit espanyola. I aquí tenim a dos jugadors de primera divisió, que els veiem cada diumenge a la tele, i que, de veritat, els que els han conegut quan eren menudets, jo crec que se comporten de la mateixa forma ara que són professionals d'un equip com el Girona. Menció especial per a Oriol Romeu i Aleix García, jugadors del Girona, però ells són d'Ulldecona. La gala d'avui ha tingut la sort que hi ha aturada de futbol per allò del Mundial i han pogut combinar-se-ho i sé que han vingut els seus pares i sé que estan especialment contents d'estar aquí. I com ells estan acostumats a respondre preguntes, els periodistes, a vegades compromeses, Aleix, Oriol, benvinguts aquí. Em consta que teniu ganes de venir alguna vegada, perquè això de recollir premis i a casa no poder venir per culpa dels entrenaments resulta que no agrada massa, no? Bueno, sempre ens agrada venir a casa, és complicat, però bueno, ara per sort estem a propet i cada vegada que tenim algun dia lliure aprofitem i baixem. Explica'm-nos això de jugar a primera divisió a Espanya, tu que has tingut oportunitats de jugar també en altres equips, has tingut també oportunitats d'estar a Anglaterra, sobretot d'Oriol parlem de la Premier League. El nivell del futbol espanyol, si el comparem a la resta del futbol que coneixes a nivell internacional, com lo col·loquem? Bueno, a mi és el futbol que més m'agrada, he tingut l'oportunitat de jugar a altres països, a Anglaterra, i bueno, és una lliga molt tècnica, i si comparem per exemple la Premier League, que crec que és la, si no la primera, la segona també en aquest nivell, és molt més física, però bueno, ara estem jugant aquí i estem molt contents de jugar a la Lliga Espanyola. L'objectiu del Girona és ara per ara mantenir la categoria? Sí, bueno, tenim un entrenador molt exigent i molt ambiciós i té ganes de, sempre ho repetís, de quedar entre els 10 primers, però bueno, sabem que el club, el seu objectiu és mantenir-se a primera divisió. No sé com formular-te la pregunta. No sé si dir-te, preguntar-te, qui vols que guanyi diumenge el Mundial o qui creus que guanyarà el Mundial? Te la puc fer de les dues maneres. Mira, me la jugo. Qui vols que guanyi el Mundial? Esta és més fàcil. Bueno, jo des del principi del Mundial, està clar que anava en Espanya pels companys i amics que tinc allí, però bueno, jo soc molt fan de Leo i tinc moltes ganes de que guanyi el seu Mundial. Gràcies, Aleix. Oriol, quines diferències has trobat de la Premier League al futbol espanyol? Perquè feia molts anys que estaves per allí jugant.
Pues segurament coincidís en l'eix, l'Anglaterra, la part física és un hàndicap molt important i si no estàs a l'altura te passa molt per damunt, i en canvi aquí a Espanya els jugadors tècnicament estan un punt per damunt i tenen habilitats per poder sortir de situacions una miqueta complicades i a la vegada pues, te toca fer este passet tècnicament per poder estar al seu nivell. Les aspiracions del Girona, diries lo d'ell o t'atreviries a dir algo més? No, comparteixo opinió. Sí que penso que l'inici ha sigut positiu, que estem en una dinàmica molt bona, però que encara ens queda més de mitja volta i acabar meitat de taula cap a dalt és un repte molt gran per a nosaltres. Ojalà poguéssim continuar igual i acabéssim l'any celebrant una molt bona temporada, però ens tocarà pencar i currar molt per poder acabar aquestes sensacions. Un home que ha sortit de Can Barça també ho té fàcil de dir qui vol que guanyi diumenge el Mundial? Sí. A mi també m'agradaria que Messi guanyés el Mundial, l'Argentina. Així no hi hauria debat de qui és el millor de tots els temps, perquè els que ens agrada el futbol creiem que està un punt per damunt de tot el que hem vist. Oriol Romeu i Aleix García, dos estrelles del futbol espanyol. Els fem descansar una miqueta, podem baixar, perquè anem amb la segona actuació de rítmica per trencar una mica el lliurament de premis. I ara és el moment de Ingrid Casanova. Endavant, Ingrid. Ne demandez pas pourquoi, quand vient l'hiver et le grand froid, on voudrait tous mourir. Comme si c'était la première fois que la nuit tombait dans nos bras, on voudrait tous partir, retrouver le soleil qui nous manque, qui va brûler toutes nos peines. Le soleil qui nous hante. Prochaine fois que vient la neige et le fracas, on ne va pas tous mourir, on pourra tous partir. Podem tornar a pujar a l'escenari? Anem amb els guardons de premi al millor esportista en edat escolar. Un premi que han escollit els Consells Esportius de Catalunya, que tenen entre les seves activitats l'organització dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya, que és un programa de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat, a part del programa del Pla Català d'Esport a l'Escola, i que naturalment són les entitats que vetllen per l'esport en edat escolar i també per l'esport de lleure. Per donar els premis, els quatre premis dels Consells Esportius, demanaríem que ens acompanyés aquí dalt el president dels Consells Esportius de Catalunya, el senyor Jaume Domingo, i en el primer premi demanaríem la presència d'Antoni Gilabert, president del Consell Esportiu del Baix Ebre. I anem amb la guanyadora del premi. Hi ha alguns que no ho saben, eh? És curiós.
Alguns han mantingut el secret fins al final. El premi al millor esportista en edat escolar de la comarca del Baix Ebre és per a Cira Forner Ferrer, del Club Gimnàstica Rítmica de Tortosa. Parlem d'esport escolar. Comentàvem això dels jocs esportius. Antoni Gilabert, gràcies. Demanaríem a la senyora Carme Macià, presidenta del Consell Esportiu del Montsià, si ens vol acompanyar al costat del senyor Jaume Domingo, president de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, per tal de donar el premi al millor esportista en edat escolar de la comarca del Montsià. En aquest cas, no és un esportista, sinó és un grup, és un equip. És l'equip de futbol 7 Prebenjamí de la Unió Esportiva Sant Jaume. Sou del poble de la Carme Macià, eh? Per això està tan contenta, eh? I tant, que guapes. A veure, un equip femení de futbol 7. Els jocs esportius se combina en algunes categories, sempre benjamins i benjamins, sobretot l'esport femení i el masculí, i els hi asseguro que no passa res. Tot el contrari. Enhorabona. Si ens vol acompanyar el senyor Xavier Galcerà, tinent d'alcalde de Batea, perquè anem a donar el premi al millor esportista o entitat del Consell, premi lliurat pel Consell Esportiu de Seguir, pels membres del Consell Esportiu de la Terra Alta, per a l'equip de vòlei femení, infantil i cadet de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea. Si abans parlàvem de la dificultat d'alguns esports, d'algunes poblacions, d'alguns pobles petits, és el cas de Batea, que han aconseguit promoure això del voleibol i, per exemple, dissabte hi ha una trobada de voleibol escolar a Roquetes, on hi haurà aproximadament 20 equips, hi ha dos equips de Batea, i això no s'aconseguís de la nit al dia, s'aconseguís inculcar les xiquetes i els xiquets a que facin esport, a que facin vòlei, i per tant, en nom de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, veig a Jaume Domingo molt satisfet. Senyor president de la Unió de Consells, 20 equips de voleibol a Roquetes en edat escolar dissabte, dos de Batea. La senyora Meritxell Margalef, demanaríem la presidenta del Consell Esportiu de la Ribera d'Ebre. Està Meritxell? Te veig, molt bé. Perquè anem a donar el premi a una entitat també, a un club, a un equip, a l'equip Alevi Femení Miniambol, del Club Handball Móra la Nova. Guanya el premi al millor esportista en edat escolar de la comarca de la Ribera d'Ebre. També un esforç a Ribera per mantenir l'handbol i el miniambol. I anem amb la tercera i última actuació de rítmica que tenim. Donem la benvinguda a Nàdia Arnau.
matrícula d'un cotxe que teniu que traure immediatament, que està molestant, si no se l'emportarà la grua. No és broma, eh? 9018JMD. 9018JMD. Si el podeu traure, gràcies. No sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura del amor. Llenaste mi vida y después te vi partir. Anem amb el premi al millor esportista federat. Han hagut 15 candidatures rebudes. Hi ha un per comarca. És una de les novetats que hi ha als premis d'enguany. S'ha volgut, en certa forma, dividir el territori per comarques, perquè si no era quasi sempre habitual que Baix Ebre i Montsià s'emportessin, per una qüestió demogràfica i de número d'esportistes, quasi sempre els primers premis. No? I, per tant, ara s'ha fet d'aquesta manera. Demanarem al senyor Ximo Martorell, regidor d'Esports de Tortosa, perquè el primer premi espera un tortosí, que no està. Recollirà el seu premi el seu amic Lluís Puentes. El premi és per a Ferran de Torres Burgos, per una trajectòria excel·lent durant la temporada que ha acabat. Senyora Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona, del que dèiem abans, el premi al millor esportista en categoria federada és, no pot ser per un altre, perquè el seu palmarès així ho decreta. També demanaríem la presència del senyor Joan Roig, president del Consell Comarcal del Montsià. Abans havia pujat en qualitat d'alcalde d'Alcanar, però volem que estigui aquí per també recollir el premi. Abans m'ha faltat dir que tenia que pujar el senyor Ivan García, vicepresident del Consell Comarcal del Baix Ebre. Puja ara, senyor Ivan. I el premi és per a Adam Raga, recull Núria Ventura, però demanem que a la fotografia també estigui el representant del Baix Ebre. Ivan, prena la foto. Gràcies. Demanaríem a l'alcalde d'Ascó, el senyor Miguel Àngel Ribes, i al senyor Amadeu Pros, vicepresident del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, que ens acompanyen, són els premis comarcals. Per donar el premi a la millor esportista, en aquest cas una dona,
Jo abans els diria que són de les gales que tenim molt de nivell en quant a presència. El nivell sempre ha existit, el que passa que per raons de calendaris no han pogut tenir sempre els esportistes aquí. I és el cas de la guanyadora de la comarca de la Ribera, que és Sònia Franquet Calvente. Està pujant una ebrenca que ha anat a 3 Jocs Olímpics. 3. En la seva modalitat de tir de precisió amb pistola d'aire comprimit. És una de les figures d'aquest esport a nivell europeu i a nivell mundial. Va ser diploma olímpic en un dels jocs. I jo no me resisteixo a poder-li fer algunes preguntes, ara que la tenim avui aquí. Sònia, benvinguda, per fi, has pogut estar en uns premis, eh? Sí, moltes gràcies per convidar-me. Bueno, per... El teu pare sí que el tenim molt conegut, ha recollit infinitat de premis en nom teu, però avui que tenim aquí m'agradaria, naturalment, una persona, una ebrenca que ha estat a 3 Jocs Olímpics, en quin dels 3 te quedes? En el primer, a Pequín. El primer sempre te marca la novetat, no? Els primers jocs, i que bueno, Pequín va ser, l'organització va ser espectacular. Bueno, també suposo que ho veus com una novetat i tot ho veus tot més gran, tot més... Però, per mi, Pequín, sí. L'esport que practiques és tir de precisió. Aquí cal combinar preparació física. A mi sempre m'han dit que una especial preparació mental, psicològicament està molt ben dotat, en aquest cas dotada psicològicament. Quina és la combinació perfecta per a ser una campiona de tir? Bueno, jo crec que combinació perfecta no n'hi ha. Sempre intentes, bueno, gent que té molt talent, pues, si treballes molt pots suplir el talent. Al final és una combinació de moltes coses. No és una fórmula exacta. Sempre hi ha gent que pot ser de júnior, dius, ui, no destaque, i després de sènior li canvia el xip i destaque molt. És que no se sap mai. Això és, a veure, sí que és molt treball i, bueno, com en tots els esports, eh? Però una combinació exacta no hi ha. Si li preguntés a l'Eix i a Oriol quina és la vida d'un esportista professional, me dirien 34, 35, si et cuides molt 38. Quina és l'edat que t'has plantejat com a màxim per continuar mantenint-te a l'elit? No m'ho he plantejat. No. Jo, a veure, No t'estic preguntant l'edat, no ho faré. No m'he plantejat. Jo, mentre continua fent les marques per a sortir internacionalment, a veure si ve que les meves marques ja són ridícules per a sortir internacionalment, no ho seguiré, però mentre ho continua fent, sí que, bueno, jo al peu del canyó. Apreten baix, apreten des de baix? Sí. A nivell internacional, clar, les noies que tenen 20 anys, 21, que passen a la teva categoria, venen apretant molt, però molt. Sí. Sònia Franquet, 3 Jocs Olímpics. Una ebrenca, segurament, la més important en femení. Jo no sé, m'atreveixo a dir que és masculí tot, que tenim al territori. Aquí la tenim avui. I el quart premi com a millor esportista federat comarcal demanaríem la presència de Miquel Galcerà, regidor d'Esports de Batea. Espero no haver-me equivocat en els noms, perquè abans en els regidors de Batea havia tingut un petit lapsus. I també la senyora Neus Sant Romà, presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, perquè també pujarà un crac, eh? Un crac que diumenge va anar a la selecció espanyola a Turí. Després li preguntaré per quina modalitat esportiva al final s'acabarà decantant, perquè els companys d'esports me comentaven avui que no saben si és el cross o 1.500, ha canviat fa pocs dies de club. Millor esportista de la Terra Alta, Adam Major Frígola. Frígola, de Batea. Hem tingut èlit de futbol, hem tingut èlit
de tir, ara tenim elit d'atletisme. Tir i atletisme no són esports majoritaris, l'atletisme una miqueta més que el tir sí, i tu naturalment cap de setmana estaves a Turí, en la selecció espanyola. El pròxim campionat que tens, quin és? Bueno, ara estem preparant la temporada d'hivern, que són els campionats d'Espanya, però bueno, el màxim objectiu que tenim d'aquesta temporada és el campionat d'Europa d'aire lliure, sub-23, llavors pues, bueno, intentarem estar allí davant. A veure, els companys d'esports, periodistes, avui he fet una mica de preguntes. Pregunta-li què vols ser quan sigui gran. Quines proves realment te vols dedicar o on estàs més a gust? Perquè estàs combinant proves una mica estranyes en quant a distàncies. I això fa que aquells que parlen sobre tu me diuen, pregunta cross, pregunta si 1.500, cap a on t'acabaràs inclinant realment? Pues sincerament no puc contestar la pregunta. No sé, ara mateix jo crec que estic en l'edat de provar una miqueta de tot. Al final m'agrada la ruta, m'agrada el cross. En el cross van ser els meus inicis representant l'Institut de Batea. I m'agrada la pista, el 1.500, 5.000. No sé ben bé cap on me decantaré. Però bueno, suposo que, bueno, per exemple, ara el campionat d'Europa sub-23 faré el 5.000. I d'on me lleven? No sé, anar fent. L'atletisme, quin consell donaríem a... Els xiquets de Batea, els xiquets de la Terra Alta, els xiquets de les Terres de l'Ebre, a molts que estan fent atletisme i que no tingues cap mena de dubte que ja te tenen com a un ídol. Què els diries? Jo crec que, primer de tot, la clau és disfrutar quan estàs en categories inferiors. El més important és disfrutar, no tindre cap pressió. I jo crec que els meus inicis al Club Atletisme Ascó m'han donat aquests valors, no? Disfrutar de l'atletisme i a poc a poc ja t'hi vas marcant objectius més grans. I el primer, el més important és disfrutar, tindre bona companyia, bons entrenadors i a poc a poc anar millorant i anar marcant els reptes més importants. Moltes gràcies i molta sort. Adéu. Estem arribant al final perquè ens queden només 3 premis, que són els premis del forjador o forjadora de l'esport. S'han rebut més de 10 candidatures. És una categoria que vol reconèixer les persones per una llarga trajectòria dedicada al món de l'esport, bé en l'àmbit com a practicants, bé en l'àmbit directiu, fins i tot en l'àmbit de l'acompanyament, que a vegades és tan important com participar, l'àmbit familiar. I el que farem és donar els 3 premis, demanem la presència de la directora territorial d'Igualtat i Feminisme, la senyora Mar Lleixà, i per al primer premi també a Maria Rodríguez, la primera tenent d'alcalde de Móra d'Ebre, perquè el primer premi se'n va cap allà, cap a Móra d'Ebre. El primer premi de forjador de l'esport, que des de la representació territorial està considerat el premi estrella de la gala, sense desmereixer a la resta de persones que avui han pujat aquí dalt, perquè parlem d'una trajectòria, és per una persona que va néixer l'any 1945. Es va iniciar al món de l'esport, al Club de Futbol Móra d'Ebre, sent primer jugador i després membre de la Junta Directiva. Del 65 al 68 va fomentar la nàutica al municipi, va ser organitzador de la centenària Festa del Riu a Móra d'Ebre, que s'ha mantingut fins a l'actualitat. L'any 68 es va crear oficialment el Club Nàutic Móra d'Ebre. Tenim en aquest període diferents consecucions per part d'ell. Entre les fites esportives del Club Nàutic Móra d'Ebre cal assenyalar molts de títols a nivell català, a nivell estatal, i en l'àmbit social un dels punts culminants va ser poder fer la seu social. També va participar activament en el manteniment i la difusió de la història de la navegació fluvial a Móra d'Ebre. Premi Forjador de l'Esport de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre 2022 per al senyor Enric Gurrera Descarrega, de Móra d'Ebre. També ens podria acompanyar l'alcalde de Móra d'Ebre, per favor, a la fotografia. Puja l'alcalde també per a la foto. Persones com Enric Gurrera són aquelles que poden ajudar a entendre només la vida
d'un poble com és el de Móra d'Ebre, sinó la possibilitat d'aconseguir, a través de l'esport... A mi m'han contat moltes coses de vostè, però la veritat és que veient-lo avui aquí, la cara de felicitat que té, pense que és el premi del nostre govern de la Generalitat. Moltíssimes felicitats. Senyor Enric, posa's aquí, perquè es posi aquí ell. Sí, per favor. Farem una foto després junts. L'altre es pot baixar, l'altre es pot baixar. Gràcies. Demanem la presència del senyor Antoni Ollés, alcalde de Santa Bàrbara. Premi va cap a la Plana, ara. I per a una dona que va néixer l'any 1962, es va iniciar el tennis a l'edat de 10 anys, per tant, devia ser el 72. Dona, tennis... no devia ser massa fàcil. Va guanyar diferents campionats que es van fer a Tortosa, en diferents categories, va arribar a la categoria absoluta. Va representar a l'equip tortosí en campionats importants a nivell estatal. El 1980 va assolir el títol de monitora nacional de tennis de la Federació Espanyola. Va impartir classes amb el seu pare i germà a Santa Bàrbara. L'any 75 va ser una de les que va crear... el tema aquell de les Mallorets, del pas de Mallorets de Santa Bàrbara, però és que les Mallorets el que van portar després va ser el twirling, un esport que ja està molt arrelat a Catalunya i especialment també a Santa Bàrbara, on han tingut molts de campions i campiones. En el món del twirling va participar en diferents campionats, va ser integrant de diferents equips, va ser membre de la Federació Espanyola de Twirling durant 2 anys i el 2009... em diuen que es va iniciar en això del pàdel, és perquè continua practicant, naturalment, això ja com a hobby. Per la seva llarga trajectòria, és Premi Forjadora de l'Esport de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre del 2022, Glòria Cid Espuny. A veure, a mi m'agrada molt que m'apuntin les coses. La regidora d'Esport de Santa Bàrbara, si vol acompanyar-nos per a la fotografia, la regidora d'Esports està? Sí, no? Un moment, no féssim la foto encara. Perquè teniu un passat juntes, un passat esportiu, com a entrenadora i alumna. I per tant, li feia especial goig a la regidora, també està acompanyant-nos en una nit com la d'avui. Una nit de premis, on se demostra que el teixit esportiu d'Ebrenc és especialment fort. Molt bé, Glòria. Glòria. Demanem la presència del senyor Miguel Àngel Ribes, alcalde d'Ascó, perquè el tercer i últim guardó del dia, de la nit, de la gala, se'n va cap a Ascó. Una persona que va néixer l'any 36. I de molt jove ja va iniciar-se en el món de l'esport. Al voltant dels 24 anys va fitxar pels Reus Ploms i va participar en diferents activitats atlètiques. A principis de la dècada dels 60 va participar en nombroses curses de mitja i llarga distància. També va participar en maratons com la de Madrid o la de Sant Sebastià, ara fa molts anys. En l'àmbit internacional destaca la seva participació en el Campionat d'Europa de 10.000 metres llisos, aconseguint el 20è lloc, i també la seva participació al reconegut cross de les nacions, el cross de les nacions que fem sempre a Televisió Espanyola. També va ser reserva, per molt poc no va anar a uns Jocs Olímpics. Ha fet tasques d'entrenador, com no pot ser d'una altra manera, gent que comença de tan petit, cal donar ensenyament a la gent més jove, a través del Club d'Atletisme d'Ascó en Ribera d'Ebre, i va ser també guanyador ja en veterans quan tenia 75 anys. Un palmarès envejable, que molts voldríem. Premi Forjador de l'Esport de la Generalitat de Catalunya 2022 a les Terres de l'Ebre per al senyor Ramon Serra Giralt. Veient-lo, espero no haver enganyat a ningú dient que va néixer l'any 36, eh?
Els convido a tots a fer esport, eh? Bueno, jo primer, però... Enhorabona. Mirem la foto, mirem per la foto. Molt bé, posem els tres guanyadors junts en les autoritats, per favor. Posem vostè. Aquí tenim els forjadors de l'esport. Segurament és la foto de la nit. Ells representen allò que pretén la gala d'avui, allò que volem, que sigui l'esport, que tingui continuïtat, sacrifici, valors. És allò de l'orgull ebrenc, avui mos surt a tots els que estem aquí. Moltíssimes gràcies, ja podem baixar si volen. Tots. I naturalment és el moment de tancar l'acte d'avui demanant-li al delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, el senyor Albert Salvador, que ens pogués dirigir unes paraules. Bé, bona nit a tots i a totes. Alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, representant territorial de l'esport, Joan Barberà, director dels Serveis Territorials de Presidència, presidents i presidentes de consells comarcals, consells esportius, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, esportistes, representants d'entitats, clubs esportius i federacions i, sobretot, a totes les persones i entitats que avui vos han reconegut tota la vostra trajectòria i que heu estat premiats. És un goig retrobar-nos un any més en una gala com la d'avui. Abans ho deia Ximo Rambla, l'any passat la celebràvem encara en uns mesos complicats que anàvem sortint de l'última onada de la pandèmia i avui la veritat és que trobar-nos tots i veure-nos les cares no té preu. I gràcies un any més per aquesta fantàstica gala, gràcies a tota la feina que es fa des de la delegació territorial de l'esport aquí a Terres de l'Ebre, en Joan Barberà al capdavant, però també en tot el seu equip, en Gerard, en Cristian i en Montse. Cada any feu possible que tots puguem celebrar aquesta gran festa de l'esport ebrenc. Avui s'han reconegut més de 50 entitats esportistes de les Terres de l'Ebre. Hem celebrat aniversaris, entre els quals tres centenaris, èxits esportius, trajectòries, reptes. Hem fet reconeixements i hem posat de relleu la importància dels valors. Heu pujat aquí dalt i esteu aquí baix per motius diferents, però a tots i a totes vos unix la passió per l'esport i molts adjectius com esforç, tenacitat, capacitat de sacrifici, superació constant, autoexigència, que són al final un exemple per a tota la societat ebrenca. Enhorabona a totes les persones i entitats premiades. Deixeu-me fer una menció especial al Club Esportiu Benissanet, al Club de Futbol Gandesa i al Club Deportiu Horta de Sant Joan. Durant aquests 100 anys que celebreu, heu contribuït a forjar una part de la història de l'esport ebrenc i dels vostres municipis. I també voldria fer una menció especial als forjadors i forjadores, un dels guardons, la veritat, és que més especials dels que lliurem, no només en aquest acte, sinó a totes les Terres de l'Ebre. Enric, Ramon i Glòria, sou també història i exemple aquí a casa nostra. Felicitats. Hem acabat i començat en història, amb els forjadors i amb els aniversaris, amb les entitats i clubs que heu fet 100 anys, però també amb els que enguany ne feu 75, 50 i 25. Gràcies per la vostra perseverança, per seguir dempeus i en un camí que segur que moltes vegades no ha estat fàcil. Durant la gala també hem recorregut els millors esportistes de les Terres de l'Ebre, federats i en edat escolar, al Montsià, al Baix Ebre, a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre. Avui també hem estrenat els Premis Menció Especial. Amb els vostres èxits, porteu també el nom de les Terres de l'Ebre a tot el món. Gràcies. I deixo pel final un dels altres premis que avui estrenem, els de l'educació i valors de l'esport. Enhorabona, Ferran, la Unió Deportiva Jesús i Maria Fem, i el Club Esportiu L'Àngel La Passa, i
I aquí també voldria fer un apunt perquè les Terres de l'Ebre som també referents en esport inclusiu. Els èxits esportius són importants, però els valors en l'esport i a la vida encara més. I ara segur que a tots ens pot vindre el pensament algun moment que hem viscut o que hem vist on la competitivitat i el resultat s'ha deixat de banda per ajudar el del costat o en benefici del bé comú. Perquè totes les victòries o són col·lectives o no seran, perquè al final tant sigui esports d'equip on podem veure perfectament el virtuosisme individual però en la generositat de servir a un bé col·lectiu o també en els esports individuals, que abans també se'n feia referència, crec que l'alcalde, on l'esport individual mai acaba de ser individual, perquè evidentment per a competir-hi has de tindre preparadors físics, has de tindre un entorn que et doni aquell confort emocional que et permeti ser competitiu en família, en amics o en persones que estimes. Per tant, al final, l'esport sempre és col·lectiu. I és important, per tant, que els xiquets i les xiquetes que comencen ara ho tinguin clar, perquè al final aquests valors els acompanyaran sempre. I aquí hem de contribuir tots, hem de contribuir des dels pares i familiars, professors i professores, entrenadors i entrenadores i representants institucionals i esportius. L'esport és necessari i des del Govern de la Generalitat hi estem compromesos, estem potenciant l'esport català perquè segueix ocupant un lloc central al país en projectes tant de present com de futur. Aquí voldria destacar alguns dels projectes esportius més rellevants que estem treballant ara mateix a les Terres de l'Ebre, com per exemple el riu Ens Mou, que té com a objectiu apropar els nostres joves a fer activitat física al riu, com el rem i la natació, aprofitant també el marc de la Reserva de Biosfera a les Terres de l'Ebre. O un altre projecte com és l'activitat física en espai transfronterer, que pretén unir les diferents cultures esportives amb els territoris de cruïlla dels ports a través dels jocs i la cultura tradicional. Seguim també aquí a Terres de l'Ebre potenciant el Centre de Tecnificació Esportiva aquí, a Amposta, tot mirant d'obrir-lo més al territori per aprofitar-ne més i millor les seues immillorables possibilitats i incrementar així les prestacions i el rendiment dels nostres talents esportius. I estem ajudant a la promoció dels diferents esports i a apropar esdeveniments esportius de primer nivell aquí a les Terres de l'Ebre. Abans ho comentava el representant territorial de l'esport, el repte del govern és que aquesta legislatura sigui la legislatura d'impuls definitiu a l'esport femení. I aquí a les Terres de l'Ebre també ho anem demostrant en fets, multiplicant per 4 els ajuts que rebran els clubs femenins catalans per competir a l'elit estatal i internacional i donant visibilitat a aquesta força, augmentant la dotació per a l'activitat de les federacions esportives fins als 14,2 milions d'euros i pels consells esportius a 6 milions d'euros. En aquest àmbit, l'accent femení també serà molt present perquè permetrà dur a terme projectes que reactiven l'esport del país amb una mirada a llarg termini. O amb l'acord de col·laboració amb Esportcat i UFEC, al qual el govern català destinem 850.000 euros per finançar 4 projectes conjunts, un d'ells per potenciar el lideratge femení en l'esport. Aquí és important també crear referents i en els darrers mesos crec que s'està aconseguint. Voldria tornar a tenir un reconeixement per la forjadora d'esta nit, Glòria Cid Espuny, que va ser pionera implicant-te en l'esport en una època difícil per a la dona esportista. I és feina de tots seguir potenciant i transformant l'esport. Des de tot el teixit esportiu, també els representants institucionals i ajuntaments per mantenir i oferir instal·lacions de qualitat. I també la comunitat educativa i el teixit social i empresarial per acompanyar i apostar-hi. Catalunya som un país que no s'entendria sense l'eina de vertebració social que doneu vosaltres, la majoria d'entitats esportives que arribeu, que teniu una capil·laritat a pràcticament tots els pobles del país, que sou una eina de cohesió social imprescindible, perquè quan un xiquet o una xiqueta està fent un esport col·lectiu, tant hi fa quin és el seu origen, tant hi fa quins són els ingressos de casa seva, allí damunt del terreny de joc tots són iguals i això és una ferramenta imprescindible d'igualtat i equitat social.
Aquí a Terres de l'Ebre, també a Catalunya, encara ens queden molts reptes. Fa molts anys, segurament fa massa anys, que des de la Generalitat no es trauen ajuts, subvencions per intentar modernitzar les instal·lacions esportives arreu del país. Esperem, s'està treballant intensament, perquè ho sabem, és públic, en la configuració d'un nou pressupost de la Generalitat per a l'any 2023 i un dels eixos bàsics que s'està treballant i que entenc que té consens absolut per als diferents grups parlamentaris és precisament donar una eina per a l'any 2023 que permeti que a tots els pobles i a totes les entitats esportives del país poder fer un salt endavant com fa anys que es necessita per poder millorar i modernitzar les instal·lacions esportives a tots i cadascun dels nostres pobles. Avui, i acabo, entre nosaltres tenim referents ebrencs de l'esport, referents pràcticament internacionals, molts d'ells, referents que també als quals s'emmirallen els nostres xiquets i xiquetes. Per tant, també els encomano aquest plus de responsabilitat perquè al final representant actituds i valors han de seguir sent exemple per a tota la nostra joventut. Per tant, acabo. Vos felicito per les vostres trajectòries, per aquest any d'èxits esportius i victòries col·lectives i sobretot felicitats, com diem, per ser transmissors d'uns valors que ens fan millor com a comunitat. Bona nit i moltes gràcies. Bé, i abans acabarem en la foto de família, demanaríem a tots els premiats que es preparen per pujar dalt de l'escenari, però abans d'acabar, alguns agraïments. A l'Ajuntament d'Amposta, alcalde, moltíssimes gràcies. Un agraïment especialment per al personal del Centre Cívic Ruiz Salgado, que ens ha tractat d'una forma meravellosa des que es va decidir dur la gala aquí. Naturalment, agrair als membres de la Comissió Avaluadora dels Premis en nom de la representació territorial la seva col·laboració i a tot l'equip de la representació territorial, tal com ha dit el director, el delegat del govern, que han treballat incansablement per fer possible la gala 2022. Naturalment, a les noies que han participat del Club Gimnàstica Rítmica d'Amposta. Es convido a tots els guanyadors a pujar a fer la foto de família i no em resisteixo a dir, si volen cridar amb mi, visca l'esport de les Terres de l'Ebre.